M'encanta veure com els aspirants fan tot el que els demanem. Nena, per què no et prens una tila? Maleït el moment que vas decidir deixar-me prenyada de bessons. Ai, fas com una olor a divorci. You went into the kitchen cupboard, got yourself another hour, and you gave half of it to me. We sat there looking at the faces of the strangers in the pages till we knew mathematically they were in our minds until forever. But we didn't mind, we didn't know better. So we made our own computer out of macaroni pieces, and it did our thinking while we lived our lives. We counted up our feelings and divided. La fotofòbia és l'al·lèrgia a la llum, no a les fotografies. No em sé del tot el guió i he deixat el Víctor y no me l'ha tornat. Hola, y ahora vamos con Jenny, la Jenny Dolesa, que nos llama para pedirnos el último tema de DJ Chungui. Pues vamos allá con él! Quan l'ésser humà va descobrir la relació entre el sexe i la concepció de fills, així com entre el sexe i l'existència de diferents malalties, Till forever. But we didn't mind, we didn't know better. So we made our own computer out of macaroni pieces, and it did our thinking while we Té una lived. casa a Los Angeles de 40.000 metres quadrats que arriba fins a Llívia, tia. Ric i guapo, vale? Acaba de guanyar 200.000 milions de dòlars amb la pel·li. No sé, que ell veia encarregat de sa ferreteria és ton pare. El meu pare. Però és que no tens sang a les venes. Com vols arribar a ser algú a la vida? Oh, si algú a la vida té de recordar qui va ser empleat del mes de febrer. Sí, clar. Del mes de febrer de fa 2 anys. Oh, va, tira cap a terra. Hey, this fire, it's burning us out. Hey, this fire, it's burning us out. I segur que l'Eva volia dir és que d'aquí una estoneta ja podràs sortir. Doncs no. Segur que el que l'Eva ha volgut dir és que l'Àlex no es desfarà de les cadenes fins que no s'aprengui el temari. Mira, veus quina cara de sorpresa? Escolta, aquest cotxe el varen comprar entre tots dos, vale? O sigui, que no me tiris totes les culpes a mi. No, si és que encara serà culpa meva que t'encapritxessis d'un cotxe del Tíbet, que aquella gent l'únic que vi semblant a un cotxe és un llac. Bueno, era una acció humanitària. Aguantar-te és una acció humanitària. Ai, vale. A lo millor és el motor que està fred. Doncs mira, ja en sou 2. I si és que al final arribarem tard. Per tard? Com se pot arribar tard si no hi havia cap hora d'invitació? Mira, aquest tipus d'invitacions misterioses més val arribar a l'hora, eh? I com abans tornem a casa, menys hauré de pagar la cangur. Però si sa cangur és ta mare. I què penses, que no em cobra? No, si ja se nota que és família. Hey, this fire.